El nostre planeta va originar-se amb una atmosfera anaeròbica, sense oxigen, que de mica en mica, gràcies a la feina dels primers organismes fotosintètics, es van omplint d'oxigen. La vida neix al mar. Aquesta vida que neix al mar neix en forma de petits bacteris, però evoluciona fins a grans cetacis. Aquesta balena en particular va varar el 1862 a la costa de Llançà i pot arribar a mesurar 20 metres, més de 20 metres, i a pesar molt més d'una tona.